Crec que descobrir és una que encara estic descobrint i entenent coses, però quan era bastant petita, tipus 8 anys, o potser per allà, 7-8 anys, jo mirava pel·lícules, quina gràcia els coloms, jo mirava pel·lícules i veia que sortien nens i que s'ho passaven bé, com pel·lis d'aquestes d'aventures, i jo li deia a la meva mare, per què estan aquí? Jo vull fer això, no? I em deia, bueno, això és una feina, es diu actor, tal, i jo, uau, perquè la meva família tampoc tenia aquest referent. I llavors em vaig apuntar a teatre i a poc vaig anar veient com funcionava la professió. I com a directora ha sigut més, els referents m'han vingut de gran, perquè quan era petita era un rol més invisible, el del director, i no m'imaginava una noia de la meva edat fent pel·lis. I quan els vaig tenir, més cap a quan tenia 24 anys, va ser com un moment, jo això ho vull fer també. Com algo que sempre havia estat amb mi i que no havia sapigut reconèixer. Com a directora, recordo una influència molt forta de Roy Andersson, un director suec, que quan vaig veure una pel·li que va fer, la primera d'una trilogia, em va sobtar i vaig dir, ostres, no havia vist mai alguna cosa així, això m'està parlant d'alguna manera nova, com hi ha una crida aquí a alguna cosa que haig d'entendre. I més tard és quan vaig anar veient com que amigues meves dirigien i va ser com, bueno. Llavors Roy Andersson sí que m'ha inspirat molt i després tinc referents que m'inspiren ara, com la Alice Rohrwacher, la Lucrecia Martel, Angela Chanelec, Joanna Hogg, moltes, no sé. Doncs, com a actriu hi ha moltes esperes, també és una feina molt inestable. Com a directora realment he dirigit un curt fa temps i estic preparant un projecte que estic escrivint, que dirigiré, que porto ja molts anys desenvolupant i encara queda una mica per rodar. Llavors, seria com alguna més transversal, el de directora, com que va apareixent i com és una carrera, sí, no sé com dir-te, a poc i la d'actriu és més quan apareix, em centro en això i després estic desenvolupant el projecte. Amb les coses que escric no m'imagino interpretant, m'agrada molt que em dirigeixin. Llavors és com si jo em dissociés i fos la Carla que dirigeix és una i la que actua li agraden unes altres coses. Llavors el procés de crear un personatge m'encanta, és apassionant i m'agrada molt i tinc ganes de tenir reptes on poder explorar encara més. I el procés d'estar darrere la càmera des de l'escriptura o des de la direcció és que firmaria per estar tota la vida fent això, és increïble. Així ara no em ve un que et pugui dir aquest, però sí que m'ha vingut els primers càstings que vaig fer i seguir fent càstings. Com aquest procés de que et vagin dient que no, jo fa moltíssims anys que faig càstings i m'han dit que sí a molt pocs. I això és un repte, sí. A mi m'encanta. O sigui, sí, dirigir actors, acompanyar-los a treure aquestes emocions o a descobrir el personatge en ells, m'encanta. És com un dels punts en el que jo em puc sentir més còmoda i que sento que tinc més facilitat. Altres són més repte, de totes les coses que has de fer com a directora. La direcció d'actors, a part d'agradar-me molt, doncs això crec que ajuda molt. Haver estat tu a l'altre cantó, entendre l'actor, com s'està sentint, com l'acompanyaries a sentir allò, quins exercicis, també tots els recursos que tenim com a actors els apliques de manera intuïtiva, molts cops tampoc saps ni que els tens, però apareix, i això facilita molt. O sigui, els que estic escrivint jo sí que tenen punts autobiogràfics, estan ficcionats, però neixen... Tampoc pots escapar molt de tu mateixa, i t'hi projectes. I sí que tenen un punt fort autobiogràfic. I després dels que he interpretat, hi ha alguna cosa molt màgic que els papers que t'arriben com a actriu o actor
sovint tenen moltes coses a veure amb tu i amb la teva vida. A vegades són coses del passat que et recorda això, a vegades són coses que estàs treballant en el moment i dius, quina casualitat que m'hagi tocat això. Llavors sí que n'hi ha hagut molts. Sí que recordo, per exemple, per destacar-te un nom, la pel·li de Criatura, de l'Helena Martín, una gran amiga que també ha sigut molt referent. Clar, com que la conec tant i és una pel·li molt íntima per ella, que està també relacionada amb coses, experiències viscudes i també ficció, s'entrellaçaven moltes coses. Tenim també, com a mateixa edat, adolescències molt semblants, assumptes que s'assemblen. Llavors, en aquest sentit, sí que estava fent alguna cosa que em sentia que podia aportar més. Crec que estem fent molt bona feina de... Crec que s'està creant com un nom dins de la indústria cinematogràfica catalana en la que hi ha més dones cada cop. Encara han de canviar moltes coses, però sembla que estem allà i estem exitoses. Ara hi ha 3 dones nominades a l'Oscar com a sonidistes. Hi ha moltes directores que han estrenat pel·lis aquest any. Tinc molt bones amigues que també estan escrivint primeres, segones pel·lis, i això, que estiguin escrivint segones pel·lis és un èxit. Llavors jo crec que estem fent molt bona feina, que està en un moment molt esplendorós, que tot ha d'arribar encara, però sí, que està anant bé. Doncs ho vaig viure bastant tranquil·la dins del que cap, perquè m'imaginava sempre aquesta situació i pensava, estaré nerviosíssima. Però estava acompanyada de gent que m'estimo i això sempre és guai, amb molta il·lusió. Em va fer molta il·lusió. En el fons, no deixa de ser un reconeixement per part de la gent de la indústria, que et coneix, que li agrada el que fas, que recolza la teva carrera. I això és molt gratificant, és molt bonic, sí. Estic agraïda d'haver nascut com a la generació i al lloc també en el que he nascut, que el tema de la sororitat, tot i que potser quan era adolescent no estava tan palpable com ara, em sento molt ben acompanyada des de fa 10-15 anys per totes les dones que dins de la professió, com ens estem acompanyant, com ens estem ajudant, hi ha com una xarxa molt potent. I això és increïble. I em sento molt afortunada perquè a vegades parlo amb dones d'altres generacions que també són actrius i em diuen, ostres, és que això que està passant és molt bonic, no? Com jo no ho vivia així, perquè era un altre moment. Això la sororitat dins de la indústria, després la sororitat al món. Però va ser molt bonic amb la Bruna, la Nausica i la Helena, com tot el viatge de la nominació fins la gala, de preparar d'acompanyar-nos, de fer algun dinar, de parlar i aquell moment ens feia il·lusió guanyés qui guanyés. O sigui, per nosaltres ens ho mereixíem totes i que guanyi una també és guanyar tu, perquè estem en contacte tot el rato. I el que sembli tan excepcional i tot això, també, no sé, a vegades aquests premis tenen aquesta visió més individualista, més de competència, i també hi havia aquesta voluntat de trencar una mica amb aquesta mirada. Està clar que és guai que et donin un premi, però també és bonic celebrar el d'una amiga. És un moment com molt efímer que després és com que s'ha oblidat, molt ràpid. Com tot ara, que va molt ràpid i passen coses al món i en 2 dies passa una altra i aquella ja no ens en recordem. Sí que canvia alguna cosa a nivell intern petit. És una de les coses que canvia, no és el tot, hi ha moltes altres que estan també modificant. Però sí que hi ha una sensació de, ostres, segueixo aquí, estic aquí, la gent em veu, com... Això és molt bonic. I això sí que et dona una seguretat també. Però alhora, no sé, almenys jo com m'acompanyo és des de fora, com no intentar construir aquesta seguretat des de fora, això és com una cosa que a vegades pot ser molt aleatòria, també una nominació, un premi, pot tenir aquest punt, perquè no es reuneix una gent amb tots els criteris, amb llapis, a veure qui pot ser la millor, no? Té aquest factor també. I en el fons has d'estar tu tranquil·la, amb la gent amb la que et recolzes, sentir-te forta, perquè és una professió salvatge, és dura en molts moments i molt bonica també. Llavors, sí, algú fa. Pues que tothom té històries que explicar, tothom.
que falten moltes veus per poder escoltar, no? Moltes veus que puguin tenir l'accés i que puguin parlar i explicar històries que fins ara doncs no se'ns han explicat tant aquestes i que s'animin de la manera que siguin, des d'on puguin, no? Contactar amb algú. No sé, jo era molt pesada quan començava, escrivia gent en l'època Facebook, Hola, sé que ets director, convida'm al teu rodatge un dia i porto cafè, saps? Però vull veure això. Llavors, cadascú... No m'han convidat, però em contestaven i hi ha gent que després he anat trobant i s'ha format com un vincle, sí. Doncs és un procés lent, és un procés que com que cau a poc, una mica rotllo la fruita que s'ha de madurar i hi ha un moment en el que cau, doncs va passant tot això al seu ritme. També perquè en el meu cas no sóc guionista i és una cosa que he anat com descobrint mentre ho anava fent, no? Ara estic coescrivint des de ja fa 1 any i mig, 2 anys, amb una noia que és guionista. Jo vaig estar 5 anys escrivint com pel meu compte i ara amb aquesta noia, la Eva Pauner. I també estic aprenent molt d'escriure amb algú guionista. I el procés és com connectar-te amb el cor de la història, com què hi ha aquí que palpita i de què vull parlar, encara que no ho sàpigues molt bé, començar a escriure, perquè tot el que es queda aquí, a la que comences a escriure, canvia molt i dius, em queda molta feina, no? Llavors començar a materialitzar, no tenir vergonya ni por al full en blanc, perquè realment necessites purgar molta cosa fins que trobes allò. I això, paciència, anar escrivint. A mi m'agrada molt com parlar amb la gent, observar la gent, soc com molt apassionada dels humans i això a mi em nutreix molt també en el meu procés creatiu. Com per dialogar, per escoltar històries, des de quina passió, des de quina pena cadascú parla i això també m'inspira. Doncs no m'ho he plantejat. M'agradaria veure'm feliç, m'agradaria veure'm satisfeta, potser és un tòpic, però realment, si ho penso, m'agradaria veure'm satisfeta, m'agradaria veure que he pogut materialitzar les pel·lis que tinc ara en ment, la que s'està desenvolupant, Perro Pària, tinc una segona pel·li també. M'agradaria sentir que sí, que estic a gust i que segueixo podent avançar amb els meus projectes, això seria un somni. Molt bé, molt bonica. És un poble molt gustós, molt tranquil. D'adolescent recordava... Hi havia poques discoteques, llavors sempre anàvem tots a la mateixa. Això també era guai. Sí, li tinc molt carinyo a Caldes. Sí, és casa, sí. Caldes és casa. Doncs mira, ara just aquí hi ha una foto del safareig antigament, que hi ha tot de dones netejant, i és molt bonic com aquest espai que ha sigut com un lloc de xerrameca i de trobada, de xarxa entre dones, que ara en parlàvem. És el 8è d'aquí poc també, i com que hi ha aquí aquesta energia, l'aigua també, m'agrada molt el vapor, com surt. A mi em sembla un lloc molt especial. Doncs gràcies.